Està previst que demà les comunitats autònomes ratifiquin l'acord adoptat a la reunió del Consell Interterritorial de Salut per reprendre dimecres les vacunacions amb AstraZeneca. Dimarts començaran a citar els col·lectius que s'han de vacunar amb la injecció d'Oxford. El conjunt del país va deixar d'administrar el vaccí ara fa 6 dies, després que es coneguessin possibles casos de reaccions adverses. La paralització havia de durar 15 dies, però finalment en seran manco. Una vintena de països també varen suspendre de forma cautelar l'administració de la vacuna d'AstraZeneca.